L'Arrelat va completar el cap de setmana cultural que ha viscut Premià de Dalt els dies 17 i 18 de setembre. Just acaba el dia d'Ulisses, a la mateixa mitjanit de dissabte començava un acte alternatiu al municipi. El diumenge a les 11 del migdia s'iniciava l'activitat al Parc Felicià Xarrier amb els tallers d'art i natura de les Colomes, que consistia en fer representacions artístiques i cabanyes amb materials de la natura. A més, es va comptar amb el taller de sons amb material reciclat de Jaume Batlle i en Carlos García, que van fer una valoració d'un acte com és l'Arrelat. Bé, avui hem realitzat, juntament amb en Carlos, un taller de sons reutilitzats, amb eines o objectes que els nens i nenes podrien tindre perfectament a casa seva, com era arròs, gots i canyes de beure, i amb això hem fet unes flautes i unes maraques que han estat molt ben acceptades per part dels infants. El dia molt bé, ara acabant de veure els castellers i acabant de gaudir d'aquest dia que a diferència d'avui ens ha aguantat prou bé. Ens ha agradat molt el dia, aquesta experiència la vam fer l'any passat ja d'aquests instruments reciclats amb els infants del poble i ens va agradar l'experiència, els va agradar a ells també i hem tornat a fer-ho aquest cop i molt bé, els ha agradat molt, ens hem passat tots molt bé i esperem tornar a repetir. Al migdia va ser el torn de ballar sardanes amb la Copla Premià seguit del dinar tradicional, el qual consistia en un menú de plats cuinats al mateix parc. Els porcs i el xai que s'oferien per dinar portaven cuinant-se tota la nit. A més, durant tot el dia, un trenet va fer una cercavila per tots els barris del poble acompanyats del grup musical La Xaranga Cèntrica. Tant pares com nens van gaudir del trajecte, aprofitant el bon temps que hi havia. A la tarda va ser el torn dels castellers amb les colles Bergants i els Engrescats. Els Bergants, participants per segon any en aquest Arrelat, van explicar que estaven molt contents de participar en un acte cultural com aquest. Estem bastant contents d'haver vingut aquí, molt contents d'haver vingut aquí. És el segon any que ens conviden, l'any passat vam actuar sols. Aquest any ens han acompanyat els engrescats de la Universitat Rovira i Virgili i això ha suposat un plus per l'actuació. Estem contents de poder participar sempre en l'Arrelat, és un festival molt interessant a Premià i en fi, esperem que l'any que ve poder seguir aquí i poder seguir participant de la cultura popular catalana en aquest poble. Tot seguit, els gegants Altamir i Bonadona van marxar del parc per donar pas a la Roda d'Esbarts de Catalunya, que va oferir un espectacle de cloenda amb els seus balls característics. Hi van participar l'Esbart Dansaire de Granollers, l'Esbart Maragall d'Arenys de Mar i l'Espolsada de Premià de Dalt, un acte que en conjunt ha agradat a tots els participants. Pues la experiencia muy buena, es la primera vez que los veía en directo, entonces es muy diferente verlos en la tele, que parece que todo es más artificial, y la verdad es que es una pasada, porque lo ves ahí, ves lo importante que es el equipo, el apoyarse el uno en el otro y que ninguno puede fallar. La verdad es que me ha encantado. La segona edició de l'Arrelat a la Cultura va arribar al poble amb força i s'espera que torni l'any vinent amb moltes més activitats.